Ens trobem en el centre de control. Tenim 3 departaments, el centre de control d'alta tensió, el de mitja tensió i el de baixa tensió, i aquí portem el control elèctric de tota la xarxa de Catalunya. En total estem alimentant a 4.200.000 clients. Ens arriben senyals de l'estat dels nostres transformadors, de la potència que porten en cada moment, les tensions, la intensitat per saber si està saturant, si està sobrecarregant-se, si està massa fluix, i de les nostres línies també, en funció també de la tensió que porten, si cal pujar tensió des d'aquí perquè la pugem nosaltres manualment, si s'ha de baixar tensió, si va sobrecarregada per fer passar l'energia per unes altres línies que l'ajudin, o si hem de fer maniobres en subestacions per fer que l'energia, en comptes de passar per un camí, la dividim en 2, en 3, en funció del mercat que tenim en cada moment. A Catalunya ens trobem, com arreu del món, 3 tipus de xarxa elèctrica. L'alta tensió, que seria el símil de les grans autopistes que porten l'energia dels centres de producció fins al consum, la de mitja tensió, que distribueix apropant una mica més aquesta energia en els consums, i per últim la xarxa de baixa tensió, que arriba l'energia a les tendes, a les vivendes, als edificis. Aquí treballem un sistema mallat, per tant la xarxa està interconnectada entre ella. Per tant, si una línia s'averia per una tormenta o perquè s'ha trencat un cable, el que sigui, automàticament l'energia que passa pel cable aquell, per la línia, es divideix per altres línies properes adjacents per arribar al mateix mercat.